Llums! Molt bon dia des de Santa Cristina d'Aro. I dic molt bon dia perquè avui fa un dia radiant. Fa un dia perfecte per celebrar el bateig dels minyons de Santa Cristina, que són els nostres fillols. En aquesta actuació ens acompanyen també els cals d'Osona, que també són padrins d'aquesta colla.
Estem aquí amb en David Coronel, cap de colla dels Minyons de Santa Cristina. Bueno, explica'ns com estàs veient aquesta actuació de bateig. Bueno, bueno, per part nostra, primer que nervis, il·lusió, moltes ganes. Quan a Castells, molt il·lusionats perquè tant Barrés com Cansegals ens estan ajudant molt. Ens hem ajudat molt aquesta temporada i bueno, estem contents, il·lusionats. Una diada que jo crec que és molt maca. Sí. I explica'ns el fet aquest, perquè bueno, parlant amb alguns castellers de Minyons, m'han comentat que fareu quatre castells, no? En aquesta actuació, sí. La idea és fer-ne quatre. Sí, la idea és, o sigui, en principi volíem entrar en camisa allà a plaça, però vam pensar de fer-ho de manera més tradicional, que és fer els tres castells així amb camisa blanca, tancar la diada amb els pilars de quatre, i llavors hi haurà un canvi de camisa i tirarem l'últim castell ja amb la camisa que portarem a partir d'ara. Un 5 de 6, no? Un 5 de 6, un 5 de 6. Bueno, el primer que tirarem a plaça, i la veritat és que portem temps treballant-ho, i aquesta setmana a l'haver vingut les dues colles padrines, tant Marrés com Segals, a ajudar-nos a fer un cop de mà a pinyes aquest castell, doncs ens ha permès veure que aquest castell està ja prou madur com per portar-lo a plaça. Molt bé, doncs molta sort amb el que queda d'actuació. Moltes gràcies. I gràcies per convidar-nos. Gràcies a tots vosaltres. Molt bé. Gràcies. Bueno, així curtet.